personatge perquè així m'imagino que jo estic a dintre i com si els visqués més. Aconsegueixo viure'ls més d'aquesta manera. És com una fantasia que faig jo mateix. Que si t'hi fixes, el personatge sempre, moltes vegades és masculí, perquè em permet com per mi mateix viure dintre el quadre. Les figures jo els dic que són figures poètiques, que pot ser un gos, un arbre, a vegades són arquetips, una boira, un silló, un llum, i aquestes coses entre elles s'estableixen unes relacions entre elles que creen una història. Com amb el teatre, dic. Com en el teatre, sí, però jo no busco allò, explicaré una cosa, m'entens? Un discurs així molt lògic, no. Però quan necessito, dic, això d'aquí com, hosti, no em surt. Vaig als mestres i m'ho ensenyen. I de seguida veig diverses solucions de fer-ho. I naturalment ho faig servir. I a més no me n'amago, de tot. Per exemple, el Watteau a mi m'ha ensenyat molt a l'hora de crear aquestes penombres i aquestes menes de misteris amb la llum i la vegetació, aquesta cosa com idíl·lica, que a mi m'agrada molt. Llavors també va haver-hi una època al Delacroix, vaig aprendre molt a pintar la manera com de construir la figura sense dibuixar-la, o sigui, només amb les pinzellades. Ara potser menys. Tots, El Morandi m'agrada molt per la manera com fa vibrar la pintura, aquesta cosa sensual de la pintura. És que n'hi ha tants de bons, fabulós, Jo em considero, si fos una cadena, em considero una peça més de la cadena aquesta, saps? De la cadena aquesta de la tradició, diríem, occidental de l'art, però sense cap pretensió de portar res, sense cap pretensió, Jo estic content amb haver aprofitat d'ells perquè són tan grans tots que no tinc cap pretensió, Mira, jo vaig tenir la sort o la desgràcia de que aquí, a Catalunya, la meva obra va ser mal entesa al principi. Va ser mal interpretada. Deien que si era kitsch i que si el que feia eren com coses per caixes de bombons o escenaris de teatre. I això em va obligar a anar-me'n a fora, que primer va ser a Madrid. I a Madrid vaig tenir la gran sort de connectar amb el gust d'allà i amb la galeria, que era la Galeria Estampa. I des de llavors la meva obra s'ha anat escampant per fora. Llavors amb la Galeria de Madrid, que anàvem a totes les fires de Sud-amèrica i de Portugal, tot això s'ha escampat per allà. Llavors va haver-hi la relació amb Londres, que també va ser com un miracle, i ha fet que allà el meu ha tingut com un idil·li. Els agrada molt el que faig. Com que poso animals i tot això, allà hi ha aquest culte pels animals i per la natura, i el meu està molt ben, ho aprecien molt. Llavors això és el que el Josep em va demanar si podíem fer, que era la capçalera d'aquest diari digital, que es diu El dia de Sabadell, veus? Això són totes les proves que vam fer de color. A mi em va fer molta il·lusió, perquè com que Sabadell jo me l'estimo molt, perquè a part de ser la meva ciutat, és una ciutat que m'agrada perquè és una ciutat que sembla que no hi passi res, vas pels carrers i tot és gris, les cases són senzilles, però llavors per dintre passa molta cosa, té molta energia. Hi ha molta gent que treballa molt aquí i tothom en projecció fora. L'únic és això, el curiós, que en vez de projectar-ho a la ciutat, tot es projecta fora, que té un sentit, perquè les coses es projecten allà on passen, no? I hi ha gent molt bona, per exemple, a veure què et diré, hi ha l'Alfons, que treballa molt, el Vilapuig, l'Oriol, hi ha els Cellers, hi ha l'Agustí Puig, que són gent coneguts a fora, i aquí són més coneguts a fora que a la ciutat. Aquí, aquesta part d'aquí és on pinto els quadres perquè hi ha la claraboia, que dona una llum cenital molt bona, i és la part on jo em sento més còmode pintant. Hi ha una llum preciosa, durant quasi bé tot el dia. Aquest és un quadre que estic començant ara, aquí hi ha l'esbós. A part d'això, hi ha els esbossos de dibuix que ara els hauria de treure, i no els trobarem. Llavors quan em poso a pintar, aquí tinc la taula amb les pintures, aquí hi ha els pinzells a mig fer servir de tota la part aquesta d'aquests colors beixos i cremes,
Aquí hi ha tots els pinzells que estan a mig fer servir, perquè la pintura a l'oli té l'avantatge que no s'asseca, que estan a mig fer servir de tots els blaus. I llavors jo normalment estic aquí com un director d'orquestra, com un que toca la bateria, amb totes les paletes. Cada paleta és d'uns tons, per exemple, aquesta és la paleta dels càlids, aquesta és la paleta dels blancs, la paleta dels blaus, la dels verds i la dels vermells, que ara no l'estic fent servir. I amb tot això, doncs, aquí estàs, hores i hores de cara a la paret. Llavors aquí hi ha les taules on hi ha tots els pinzells a mig fer servir. Allà més pinzells, perquè el dels pinzells sempre, de tants en tens 10.000 i sempre fa servir el mateix, perquè és el que té la duresa i el pèl que et va bé. Per tant, estan tots així, però sempre estic fent servir els mateixos. Llavors, per exemple, aquí hi ha la taula de dibuix, aquí faig tots els dibuixos, i per exemple, quan a mig pintar necessito una forma que no la tinc prou estudiada, doncs em poso a dibuixar-la moltes vegades fins que la mà ja la fa. Aquesta és la taula, diríem, de l'ordenador i de l'escriptori. Primer diria, Sabadell, que és una ciutat collonuda per treballar-hi, perquè és còmoda, té un nivell de vida acceptable, no? I com que no passen masses coses no et distreus gaire. Vas per feina aquí. Llavors, esclar, si parlem de Sabadell com a ciutat fa molta llàstima, perquè, esclar, tota la tradició, tota la història és com si hagués passat la bomba atòmica a Sabadell. Ja va començar els alcaldes de la postguerra que van destruir tota la part medieval de la ciutat, que això és gravíssim, això, és gravíssim. Van passar com si haguessin passat una màquina exterminadora per allà, com si esborressin de la història no sé quants segles de la ciutat. Llavors hi ha hagut la desgràcia de l'època dels Ferrers, que el poc que quedava ho va voler convertir com una mena de... Va veure que a Barcelona hi havia aquesta tendència del racionalisme i del minimalisme, va voler començar a fer places dures, es va carregar els arbres, es va carregar la Rambla, es va carregar el passeig, i els pobres que han vingut al darrere s'han anat trobant aquest panorama i la difícil que és arreglar-ho ara. I per més desgràcia fan-lo del passeig i els arquitectes municipals, que no sé qui són, no preveuen que s'hi hauran de plantar arbres, i ara ens trobem amb un solar que sembla un pàrquing, que allà a l'estiu ni els coloms hi van. És molt important, sí. Com et veus ara? Jo ara? Sí. Molt bé, content. Content perquè vivint aquí, en aquest estudi, que és una gran sort tenir-lo, oi? És una gran benedicció, Puguem fer el que m'agrada, totes les hores que vull, i a més amb la gran sort que quan ho porto a les exposicions hi ha gent que li agrada i encara m'ho compren. O sigui, que què més vols, no? On s'ha de firmar?